Són 30 anys un dia, remenant l'ampolla, ficant-li candela, fent que brolli l'olla. Vinga, fot-li rime, vinga, fot-li canya, som de la salseta, fotem-li castanya. Vinga, rime, rime, la salseta del poble sec. Som els nois del sucre, açucar tot Cristo. I si algú s'atura, li fotem un misto. Amb velats i places, festes i més festes. Sou els reis del mambo, sou la nostra penya. I tant, i tant! El sec és el nostre poble i és el ball, la nostra pàtria. Poble sec! La música que mai para i la salseta ja està en marxa. Que marxa, que marxa! Aquí, aquí, salseta, poble sec. Ara una rumbeta, un rock o un bolero, ara pot ser uns Beatles o uns Stones salseros. A fora les penes, no passis més ànsies, remena l'ampolla, ja veuràs què passa. Aquí tothom suca, aquí tothom balla, el nen i la nena, el iaio i la iaia, lladres amb serenos, monges amb budistes, remenant l'ampolla, visca la follia, visca la rauxa! El sec és el nostre poble i és el ball, la nostra pàtria. La música que mai para i la salseta ja està en marxa. A fora les penes, no passis més ànsies, visca la follia, visca la rauxa. La música que mai para i la salseta ja està en marxa. Poble Sec, avui ha vingut als matins. Bon dia, Salva, bon dia a tots, nois. Mítica, 32 anys, sou molt joves. Bueno, sí. Ja veus que la veiem molt i la soquem molt. Sí, home, sí. I la joventut ajuda molt amb A això. sucar aquest disc en el que hi ha primers plats, segons plats, postres amb bonus track i també una cançó que es diu La salsa de l'Adrià.
De l'Adrià Ferran Del Adrià. Ferran Adrià, perquè ens va fer, ara fa 2 anys que vam celebrar els 30 anys, ens va fer una salsa amb el nostre nom, gastronòmica, molt bona, per cert, i nosaltres, amb agraïment, li vam fer una rumba, que es diu La salsa de l'Adrià. Molt bé, sí. El seu compositor, el company Jordi Paulí, està aquí, el saxofonista, i molt bé, vull dir, és una cançó que ens està donant molt resultat i funciona molt. Perfecte. Aquest, Assucar, el toqueu tot aquest estiu, també? El toquem tot aquest estiu. On us poden anar a veure? Demà ens poden veure a la Terra Alta, a Batea, un poble molt bonic. Passat demà estarem a Tordera, que és un lloc on habitualment hi anem molts gairebé cada any. Setmana que ve a la Calarre de Cervera, el dilluns proper a Centelles, Sentmenat, Sabadell... No pareu. Calella, molts llocs, sí. Fantàstic. Salseta del Poble Sec, gràcies per haver vingut avui als matins de TV3. Ja ho saben, a Assucar els poden veure en directe, i si no, aquest fantàstic disc per ballar al ritme de sempre, de la salseta. Ara nosaltres passem de la salseta al cafè, perquè en Jordi Arales està a punt de fer, Jordi, un tast d'aquests grans, del cafè. Sí, Ariadna, Assucar no, però tastar cafè segurament. I és que estiu i hivern, per a molts, el cafè és un element indispensable